Bona tarda. Sant Pere Nord ha tornat a acollir una nova edició de la Fira GastroArt, amb més de 80 parades de gastronomia i artesania. Es tracta d'una iniciativa organitzada per l'Associació de Comerciants Terrassa Nord, cada cop més consolidada i amb un gran èxit de participació. L'oferta gastronòmica també ha estat molt variada. Ho expliquem de seguida, serà però després del sumari. Todos contra la histiocitosis ha tornat a visualitzar la malaltia amb una gran X de color groc al parc de Vallparadís. A Terrassa hi ha dos casos d'afectats per aquest tipus de càncer poc freqüent. El Terrassa Futbol Club goleja 4-1 al Vilafranca en una gran segona meitat. Després de tres derrotes consecutives, els de David Pirri s'han retrobat amb la victòria remuntant un marcador en contra. Els Minyons han tornat a la plaça del Vi de Girona en una actuació amb quatre castells de gamma extra. Els castellers de Terrassa han descarregat el 3 de 8 a Reus. Èxit de participació a Sant Pere Nord amb una nova edició de la Fira GastroArt. La plaça Primer de Maig i la Rambla Francesc Macià han estat escenari aquest cap de setmana per a més de 80 parades de gastronomia i artesania. Una iniciativa que ha estat organitzada per l'Associació de Comerciants Terrassa Nord. Sant Pere Nord ha acollit aquest cap de setmana una nova edició de la Fira GastroArt. La plaça Primer de Maig i la Rambla Francesc Macià han estat escenari per a més de 80 parades de gastronomia i artesania. Una iniciativa organitzada per l'Associació de Comerciants Terrassa Nord, cada cop més consolidada i amb un gran èxit de participació. S'hi han pogut trobar peces elaborades i dissenyades de forma tradicional, tant de joieria i complements com talla de fusta i ceràmica. L'oferta gastronòmica també ha estat molt variada, des de parades d'embotits, formatges o fruits secs, a furgonetes amb menjar ràpid. Paradistes vinguts d'arreu d'Espanya, de León, Jaén o Màlaga, entre d'altres. Va tranquil·lica, però no està mal, ara no hem parat, va la cosa medio bien. Bé, anem treballant, però molt fluixet, encara que esperem a la tarda que sigui una mica més... la gent estigui més animada. Bé, sí, molt bé. Sí, a primera hora la gent vol més menjar dolç i tal. Està bastant animado, aquí jo estic de relacions públiques, de comercial, mis compañeros ahí en cocina y mis camareros por ahí. Y aquí a funcionar, funcionar, funcionar. Y nada, a traer un cachito de Andalucía aquí al norte. La jornada está transcurriendo despacito, con calma. La gente va provando, mirando y esta tarde esperemos que vaya comprando. Els dissabtes pel matí acostumen a ser fluixos i normalment el dissabte per la tarda, el diumenge pel matí, és quan es ven el peix, no? La cultura popular tradicional catalana també hi ha estat present. Els castellers de Terrassa han descarregat castells a la plaça Primer de Maig i s'han afegit d'aquesta manera a les actuacions de bastoners, gegants i diables, així com una gran trobada de puntaires. A banda, també hi ha hagut una granja mòbil amb més de 70 espècies animals i una exposició de cotxes antics. Doncs parlant de gastronomia, tastar 29 sopes d'arreu del món. Aquesta ha estat la proposta gastronòmica amb què el barri de Torressana ha celebrat aquest diumenge la novena edició del Festival Sopes del Món. Especialitats catalanes, colombianes, peruanes o del Senegal han estat algunes de les que 450 persones que s'hi van acostar van poder provar. Ara podem veure imatges d'aquesta mostra, d'aquest festival de sopes. La cita celebrada al Parc de Guernica ha permès acostar-se a altres cultures presents al barri a través d'un plat tan divers i a la vegada tan universal com és la sopa. A més dels residents al barri de Torressana, també s'han acostat entitats i associacions de veïns d'altres zones de la ciutat. El Parc de Vallparadís ha estat escenari aquest dissabte del dibuix d'una gran X de color groc en contra de l'histiocitosis. A Terrassa es calcula que hi ha dos casos de nens malalts d'un tipus de càncer poc freqüent. L'activitat ha tornat a visualitzar la malaltia que afecta un de cada 20.000 infants de tot el món. A Terrassa hi ha dos casos d'afectats per la histiocitosis, un tipus de càncer poc freqüent que afecta majoritàriament infants.
l'associació que dona veu a aquestes famílies Todos contra la histiocitosis ha tornat a visualitzar la malaltia dels dos nens a la ciutat, el Max i l'Aleix. Han dibuixat al Parc de Vallparadís una gran X de color groc per seguir donant suport a les famílies afectades per aquesta malaltia. Un de cada 200.000 infants al món són diagnosticats anualment. La idea de la fotografia va néixer a través de l'obra social Sant Joan de Déu, que els van demanar una imatge per agrair a totes les entitats les activitats que realitzen durant l'any. Es una especie de homenaje a todo el cáncer infantil, a todos los afectados y sobre todo a los afectados por la histiocitosis, que cada vez vemos que el censo está como un poco obsoleto y cada vez hay más niños. Nos vamos enterando que hay más niños y por ellos, por sus familias, hoy hacemos este pequeño homenaje. Nuestros hijos están aquí gracias a un diagnóstico precoz. Hay muchos niños que no tienen la oportunidad ni de siquiera de luchar porque no han tenido el diagnóstico que necesitaba. Entonces, necesitamos eso, que la gente sepa que hay una enfermedad que se llama histiocitosis y que tiene pues diferentes formas de presentación. Que a lo mejor a su hijo pues tiene una presentación parecida, bueno, pues que lo puedan valorar. Més tard s'han desplaçat fins a l'Auditori Municipal, on ha tingut lloc el primer festival Terrassa en Marxa, un acte solidari en benefici d'aquesta entitat juntament amb l'associació Sant Filippo Barcelona i el Sueño de Aarón. Una parella de nacionalitat italiana i veïns de Terrassa ha ingressat a la presó per ordre judicial en haver comès un robatori amb violència i intimidació a l'oficina de Correus de l'Avinguda Àngel Sallent, al barri de Canaurell. Aquell dia, a les 5 de la tarda, els detinguts van entrar a l'oficina de Correus en Passamuntanyes, van amenaçar els treballadors amb una navalla i es van endur els 1.000 euros que hi havia a la caixa forta abans de fugir. La detenció es va materialitzar el dimarts 13 a l'aeroport del Prat, quan els lladres eren a punt d'agafar un avió per viatjar a Roma. En el moment de la detenció, la parella ja havia facturat les maletes. L'home de 28 anys ja tenia antecedents a Itàlia per delictes d'extorsions i segrestos. La investigació continua oberta i no es descarta l'autoria dels detinguts en robatoris similars. El Centre de Documentació i Museu Tèxtil ha dedicat aquest dissabte una jornada als materials tèxtils que conformen els automòbils. És una iniciativa destinada a alumnes, docents i professionals del tèxtil amb l'objectiu de presentar novetats, problemàtiques i reptes tècnics del disseny i producció de teixits per l'automoció i el transport públic. El Centre de Documentació i Museu Tèxtil ha acollit aquest dissabte una jornada tècnica dedicada als tèxtils que conformen els automòbils. Una iniciativa destinada a alumnes, docents i professionals amb l'objectiu de presentar novetats, problemàtiques i reptes tècnics del disseny i producció de teixits per l'automoció i el transport públic. Un cotxe, per exemple, utilitza entre 40 i 60 metres quadrats de tèxtil i uns 25 quilos. La jornada també ha servit per posar en valor la importància del tèxtil en el nostre dia a dia, que va més enllà de la confecció. Quan a nombre d'empreses ja dic que és petit, però el volum que genera és important, perquè abans mencionava els quilos de matèries que entren per vehicle. Vull dir que si fem un càlcul ràpid de dir, ostres, quants vehicles es produeixen en el món, doncs estem parlant de 90 milions de vehicles que es produeixen. Si ho multipliquem per aquest consum per vehicle, doncs ens donem compte de la importància del tèxtil. Les intervencions s'han centrat principalment en materials i processos i han anat a càrrec de professionals de diverses empreses del RAM, centres tecnològics i associacions. Més coses. Al carrer Ample, al barri de Sant Pere, ha estat l'escenari de la tercera edició de la Fashion Dinner Friday. El certamen, organitzat per l'Eix Comercial Sant Pere, ha acollit aquest divendres desfilades de moda de la temporada tardor-hivern, combinades amb una oferta de restauració on trobar tapes i begudes a càrrec d'establiments del barri. Un total de 13 botigues associades a l'Eix han mostrat les seves propostes per a dona, home, complements, roba interior i pijames. Tampoc ha faltat la música amb l'actuació del grup Boys Factory, també vinculat a la zona de Sant Pere. I
I en un altre punt de la ciutat, de Sant Pere al Pla del Bon Aire, el seu casal cívic ha acollit aquest divendres a la tarda un homenatge a la gent gran del barri. L'activitat ha estat organitzada per l'Associació de Veïns i Veïnes del Pla del Bon Aire. Enguany s'ha celebrat la 20a edició d'aquest homenatge. La regidora de Gent Gran, Rosa Rivera, i el regidor del districte 5, Marc Armengol, de l'Ajuntament de Terrassa, han participat en aquest homenatge. I obrim els esports parlant de futbol, de la victòria del Terrassa aquest diumenge davant del Vilafranca, 4-1, una victòria que serveix per trencar les tres derrotes consecutives de la competició. Ara el Terrassa és 12è a la classificació i aquesta setmana tenim jornada dimecres. El Terrassa juga al camp del Figueres. Després de tres derrotes consecutives, el Terrassa Futbol Club s'ha retrobat aquest diumenge amb la victòria. En el millor partit de la temporada, els de David Pirri han golejat el Vilafranca per 4-1. Els agarencs, que han començat perdent, han completat la remuntada en una excel·lent segona meitat. Tot i que Carles Güell ha estat el primer en avisar amb un xut que ha fregat el pal, els visitants s'han posat per davant. Un cop més, el Terrassa ha encaixat un gol d'estratègia quan Medina, a la sortida d'un córner, ha superat Barragán. Els de Pirri, però, han equilibrat el partit abans del descans. L'exterracista Víctor Merchant comet un clar penal sobre Òscar. Aaron no ha perdonat i ha transformat la pena màxima. El millor del Terrassa, però, estava per arribar. Als 5 minuts de la represa, s'ha aconseguit el 2-1. El Vilafranca perd la pilota al mig del camp i d'això se n'aprofita Aaron, que en una jugada de gran qualitat tècnica cedeix a Xavi Boniquet per batre Miguel Ramos. El tercer gol del Terrassa ha estat el millor de la temporada. En una acció, a més de treure la pilota controlada des del darrere, intervenen el porter Miqui, Boniquet, Güell i Òscar. Aquest últim veu desmarcat Aaron, que fa el 3-1 de cap. El quart dels agrencs ha estat obra d'Àngel de la Torre, que fa la paret amb Boniquet per completar la golejada. Contento por los chicos, mucho, yo por ellos. No ha sido una semana fácil para ellos y la verdad que sí, muy, muy contento por la victoria. Y ellos han tenido la personalidad y lo hemos sacado adelante. A veces propones lo mismo y no te salen las cosas y propones lo mismo y el balón no entra y hoy ha entrado y bueno, felicitarles a ellos porque han insistido y solamente que esto demuestra que ese es el camino y que continúen en seguir haciéndolo porque no vamos a cambiar. Amb aquesta victòria, el Terrassa puja fins a la 12a posició, amb 13 punts, els mateixos que té el seu proper rival, el Figueres. El partit a Vilatenim es jugarà aquest dimecres a 8:45 del vespre. Això pel que fa a la tercera divisió i a la primera catalana ensopegada del filial del Terrassa. Segona derrota de la competició ha estat a casa davant de l'Amposta per 1-2. Ara el Terrassa 1906 és 6è a la classificació. El Terrassa Futbol Club 1906 ha patit aquest dissabte la segona derrota de la temporada. L'Amposta s'ha imposat a l'Olímpic per 1-2 en un matx igualat i en el que els homes de José Luis Duque no han estat afinats de cara a porteria. I això que els vermells s'han avançat al marcador ben aviat. Al minut 13, Catmo caça una bona centrada des de la banda dreta, Llorac fa una bona estirada però no evita que la pilota entri i que soni la banda sonora de l'equip OA a l'Olímpic. El Terrassa hauria pogut eixamplar diferències, el mateix Catmo s'ha quedat sol davant el porter però no ha pogut aprofitar-ho. Precisament Duque ha lamentat la falta de punteria dels seus jugadors. La lástima ha sido que no nos hemos puesto con el 2-0. Yo creo que el 2-0 nos hubiera dado más estabilidad. El partido con 1-0 está ahí, que si cometes un error como hemos hecho en el primer gol, pues se te puede ir. Y luego, pues bueno, el fútbol es así, ¿eh? En futbol, qui perdona ho acaba pagant, diuen. Aquest cop no ha estat una excepció i només comença el segon temps, l'Amposta ha empatat mitjançant Òscar Benet, que ha caçat un refús dins l'àrea. El Terrassa 1906 ho ha seguit intentant per terra, mar i aire, però sense encert. Finalment, a un quart d'hora pel final, Callarissa ha rubricat la victòria a la sortida d'un córner. No ha estat el dia del Terrassa 1906 que hauria pogut empatar amb una doble ocasió clara davant Llorac. Amb aquest resultat, el filial terrassista és quart al grup 2 de la primera catalana amb 16 punts. I ara, hoquei herba masculí, la jornada del cap de setmana ens ha deixat
sent les victòries de l'Atlètic i Egara a la divisió d'honor. D'una banda, l'Atlètic s'imposava per 2-3 al Taburiente en el camp de l'equip canari, mentre que l'Egara ho feia per 0-3 en el seu desplaçament al camp del tenis de Santander. També ha estat una jornada rodona pels equips representatius de la ciutat a la divisió d'honor femenina. El Club Egara ha encadenat la segona victòria consecutiva a la divisió d'honor femenina, després de superar per la mínima el penúltim classificat, el Taburiente. Amb aquest triomf, el conjunt de Nacho Fernández es consolida a la taula mitja de la classificació i és cinquè amb 9 punts. El partit ha estat molt ensupit, però les ratllades han marcat en una de les seves primeres ocasions. En el minut 8 i a la sortida d'un penal córner, Maria Tost ha superat la portera canària. Les visitants, però, han pogut equilibrar el partit en aquest primer quart. La intervenció de Mariona Giravent davant de Clara Valle ha estat providencial. En el segon període pràcticament no s'han vist rematades a porteria. Una de Nona López Lleuder, que ha marxat fora, i una altra de Teneri Ortiz en un penal, però la portera de l'Egara estava ben col·locada. Amb l'1-0 s'ha arribat al descans. La tònica del partit a la represa ha estat la mateixa i només Carola Salvatella, amb un xut de revés, ha fet intervenir Natàlia Xinoni en el tercer quart. En l'últim quart d'hora, el Taburiente ha provat de sumar almenys un punt, però Giravent ha estat un obstacle insalvable. Yo creo que por momentos jugamos muy bien, sí, por momentos las chicas hicieron lo que pedimos, de que intentamos tener posesión de bola y con la posesión tratar de hacer daño. Y bueno, en algún momento lo hicimos, por eso nos pusimos arriba, después tuvimos situaciones para haberlo liquidado, sí, después con el correr de los minutos, el Tabú viendo que se les escapaba el partido, nos empezaron a apretar un poquito más y también tuvieron ellas sus situaciones, también eso es real. Pero bueno, yo creo que lo más importante fue el trabajo de los 60 minutos reflejado en los tres puntos finales. El Club Deportiu Terrassa, que ha vençut per 0-1 al tenis de Santander, és sisè amb els mateixos 9 punts que l'Egara. Informació ara castellera. Els Minyons de Terrassa han consolidat a Girona com a tercera plaça de 10 de Catalunya. A les festes de Sant Narcís, la colla Malva ha descarregat el tercer 3 de 10 en forra i manilles de la temporada i també ha pogut completar l'actuació amb un 5 de 9 en forra i un 2 de 9 en forra i manilles. Els Minyons de Terrassa consoliden la plaça del Vi de Girona com una de les tres places de 10 de Catalunya. L'any passat hi van descarregar el 3 de 10 en forra i manilles per les festes de Sant Narcís i aquest any hi han tornat en una actuació amb 4 castells de gama extra. El 3 de 10 l'han fet en primera ronda. Aquest castell l'han descarregat 6 cops en la seva història, 3 de les quals aquesta temporada. Els Minyons també han descarregat el 5 de 9 en forra, el 15è de la seva història i 5è de la temporada, i la torre de 9 en forra i manilles, un castell que han descarregat 41 cops des del primer de 1993. Finalment, han descarregat el segon pilar de 8 en forra i manilles d'aquest any. L'única nota negativa és l'intent fallit de torre de 8 sense folre, un castell que provaven per primer cop en la seva història. A les festes de Sant Narcís també han actuat els anfitrions, els marrecs de sal i els capgrossos de Mataró. Aquest cap de setmana els Minyons tindran descans. La seva propera actuació serà dissabte 7 de novembre en la Diada dels Bordegassos de Vilanova i la Geltrú i l'endemà a la Diada dels Xics de Granollers. La colla Malva tancarà la temporada el cap de setmana del 21 i 22 de novembre amb la seva diada. Per la seva part, els castellers de Terrassa han descarregat aquest dissabte el seu primer castell de 8 de la temporada. Ha estat el 3 de 8 a la diada dels Xiquets de Reus. També han descarregat un 4 de 7 amb agulla i un 5 de 7, castells que han repetit diumenge a les festes de tardor de Sant Just d'Esvern. I ara, música, us parlem del Festival TAM, que ha tornat a oferir la millor formació per a músics de la comarca. La jornada ha acabat amb una marató de concerts. En aquesta segona edició, fins a 15 bandes de diferents estils musicals han passat per a dalt de l'escenari del Parc de Sant Jordi. El Parc de Sant Jordi ha acollit aquest dissabte la segona edició del TAM, el Festival de Músics Emergents, que vol acostar recursos, eines i formació als joves músics de la comarca. Al matí hi ha hagut formació d'instruments com la bateria, on s'ha ensenyat a afinar-la, o la guitarra elèctrica. Un dels tallers amb més èxit ha estat el de composició musical, on s'han analitzat els elements a tenir en compte a l'hora de començar a construir una cançó des de zero.
El més important és agafar i repetir moltes vegades la tornada. Una cançó pop és una miqueta com inocular un virus, el que s'intenta. O sigui que aquesta melodia o aquesta lletra aparegui tants cops però sense fer-se pesada com sigui possible i així exposem a l'oient a aquest virus i l'inoculem. Més tard s'ha ofert un bloc especialitzat que ha apropat les eines en aspectes com la facturació dels concerts, l'elaboració de videoclips o nocions de màrqueting online. A la tarda s'ha fet una taula rodona amb experts en l'àmbit de la difusió i la programació musical. Aquest any l'hem variat una mica en funció de l'any passat perquè a demanda, no? Una mica. Aquest any el que vam fer va ser una trobada amb els músics i vam demanar que ens expliquéssim com volien ells que fos el TAM, no? Per nosaltres poder apropar-nos molt millor. La jornada ha acabat, com no podia ser d'una altra manera, amb una marató de concerts. Fins a 15 bandes han passat per dalt de l'escenari del Parc de Sant Jordi amb grups com Les Dents Afilades, Errático, Mimetic Theory, L'Hòstia del Segle o Descantilleos, entre d'altres, i d'aquesta manera han pogut demostrar en públic les hores de feina i treball en assajos. El TAM és una iniciativa del Servei de Joventut de l'Ajuntament de Terrassa en col·laboració amb la Casa de la Música i l'Associació Indirecta. Amb el Festival TAM tanquem aquí l'informatiu. Gràcies per l'atenció dispensada en aquests minuts. Recordar-los que poden seguir l'actualitat a través de Canal Terrassa, per la ràdio municipal i també per internet. Els portals, tant pel que fa a les xarxes socials com al terrassadigital.cat. Que vagi bé. Bona tarda.